Els primers contactes que jo tinc amb l'idea del capital ètic són potser de l'any 2003-2004, en el context del Fòrum Mundial de les Cultures. Un col·lega nord-americà, Thomas Donaldson, publica un primer article que era la promesa d'un llibre que es dirà La riquesa ètica de les nacions. I aquí per primera vegada parla de la idea de capital ètic. Però tot s'ha de dir que molt abans, des d'Adam Smith, amb la riquesa de les nacions, fins a Paul Kennedy, fins a autors molt contemporanis, la pregunta sobre quins capitals fan que un país en competència econòmica mundial pugui arribar a reeixir, a tenir èxit, ha estat una pregunta pràcticament permanent al llarg de tota la història del capitalisme, és a dir, dels 2 darrers segles, pràcticament. En el llibre La riquesa de les nacions, Adam Smith, finals del 18, el que es planteja és què fa un país ric. I Adam Smith, com a filòsof i economista, diu, doncs, primer, tenir capital físic, és a dir, hi ha països que tenen recursos. Catalunya no tenia petroli, no tenia carbó, però hi ha països que disposen d'aquests materials i això els hi permet un avantatge competitiu. No només capital físic, també hi ha capital laboral, és a dir, el nombre de la població laboral fa, per exemple, que la Xina, encara que estigui encara en procés de desenvolupament, tingui unes possibilitats de lideratge econòmic mundial que no té Luxemburg, encara que la renda per càpita de Luxemburg sigui incomparablement superior al cas de la Xina, de Luxemburg, no? Un altre seria el capital econòmic, no? És a dir, el capital econòmic vol dir el que després Marx dirà precisament el capital, és a dir, de quins recursos econòmics disposen els països, les empreses i els seus habitants per fer inversions o reinversions. Aquests eren capitals típics que es van estudiar durant el 18 i part del 19. Durant el 20, diversos autors, des de Francis Fukuyama o, com deia abans, Paul Kennedy i d'altres, han anat descobrint nous capitals molt interessants per les possibilitats de desenvolupament dels països. Poso alguns exemples, no? Un que s'ha treballat molt als Estats Units, el capital social. S'ha descobert que en aquells països on hi ha una alta densitat social, la possibilitat de fer negocis augmenta. Per què? Perquè la densitat social, les xarxes de relació, generen confiança. En termes de cohesió social. Exacte, sí, és a dir, però no només de cohesió social, sinó tant des del punt de vista de rendiment econòmic com de rendiment democràtic o polític. És a dir, si nosaltres ens coneixem perquè formem part de xarxes associatives semblants, la generació de confiança farà que a mi em sigui molt més fàcil també cooperar amb tu en un negoci, o creure en la teva paraula, o reinvertir en tu. Per què? Perquè pròpiament aquest vincle de relació s'ha establert. Per tant, en aquells països on el capital social és més dens, el que hem vist és que això genera, primer, millor rendiment democràtic i alhora millor rendiment econòmic. I en canvi en aquells països que fins i tot havien disposat d'una alta densitat social, el cas dels Estats Units, però que en les darreres dècades s'ha anat cap a processos d'individualització, per tant de desvinculació o desafiliació de les xarxes associatives, això, curiosament, ha redundat negativament també en el creixement econòmic. No? Per què? Perquè la gent es desafilia i per tant la gent té més desconfiança, més por a creure en la paraula dels altres. Si no hi ha capacitat associativa, la generació de negocis també és més petita. Això va ser el capital social. En el context de la societat del coneixement va aparèixer també com un element molt important el capital intel·lectual i el capital humà. Del capital humà a Catalunya en sabem molt. És a dir, nosaltres no tenim capital físic, mai ho hem tingut. Quan hem dit que Catalunya ha estat un país pioner en economia durant la industrialització, el que ho ha proposat o el que ho ha propugnat ha sigut la seva gent, no els seus recursos. És a dir, que gairebé sense força hidroelèctrica, perquè els nostres rius, com deia en Verdaguer, eren un rajolí de porró, no? Sense grans forces hidroelèctriques, sense gran capacitat de carbó o d'altres minerals utilitzables
per generar energia, nosaltres vam desenvolupar durant tot el 19 una indústria important. No? Com ho hem fet? Bàsicament apostant o invertint en capital humà. I capital humà vol dir quins nivells de coneixement, de capacitació professional disposem al nostre país. Aquest és un tema molt perillós, perquè Catalunya últimament, com tot Espanya, no està fent bé els deures. És a dir, tenim més d'un 30% de fracàs escolar en l'àmbit de la secundària, el doble de la Unió Europea. Estem encapçalant inversament el rànquing dels països després de Malta i Grècia, em sembla, els països de la Unió Europea. I en l'àmbit universitari, el 50% d'estudiants no acaben els estudis. Això vol dir que alguna cosa no fem bé. No? Per tant, el capital humà ha sigut molt important. Hem descobert també un altre capital, que era el capital intel·lectual. És a dir, resulta que perquè els països i les empreses vagin bé, no hi ha prou en capital humà. Que tu tinguis coneixement i que jo tingui coneixement no fa que una organització tingui coneixement, perquè el coneixement s'ha de poder compartir. I compartir coneixement és un element diferent a disposar individualment de coneixement. Vol dir que si tu ets biòleg i jo soc químic, l'experiència innovadora de la bioquímica obliga a que el teu discurs, les teves idees, les teves teories puguin ser commensurables amb les meves. És a dir, que tu m'entenguis a mi si jo soc químic i tu ets biòleg, perquè podem treballar conjuntament. No? I per tant, fer o construir empreses o organitzacions intel·ligents vol dir crear organitzacions que sobre la marxa poden aprendre entre elles. Això és complicadíssim. Per què? Perquè habitualment encara tenim molt els frames, els marcs mentals de les indústries pràcticament de producció en massa. No? Per tant, que eren gairebé circuits de producció. En el ciutat del coneixement això canvia. El que hem de ser capaços és d'entendre què saps tu i què sé jo i com conjuntament podem innovar. No? Aquest és un capital, ja no només el capital humà, sinó el capital intel·lectual que va molt vinculat a la societat del coneixement i a la societat de la innovació. Dintre d'aquests nous capitals descoberts durant tot el segle XX, fonamentalment al final del segle XX, en la irrupció de les noves tecnologies de la informació i del coneixement, és on al nostre entendre apareix una dimensió nova que és el capital ètic. I el capital ètic, igual que els altres, té un punt d'intangible, aparentment. És a dir, també es parlen de que les empreses tenen intangibles. Per exemple, en les empreses un intangible és la seva marca. Quant val la marca Coca-Cola, per exemple? No? Doncs no tenim mesures, però sabem que això pesa a l'hora de la decisió de compra o de confiança d'un consumidor sobre aquesta marca. Doncs, què pesa la marca Catalunya en el context europeu i mundial? Per exemple, sabem que durant el període que era president de la Generalitat el president Pujol, que es va caracteritzar per una altíssima capacitat pedagògica en l'àmbit mundial, els seus viatges des de la Xina fins als Estats Units, des de Rússia fins a França, etc., primer van situar a Catalunya en el mapa. Per això no cal capital ètic, cal simplement màrqueting polític, si voleu, i gran projecció. Però va fer una altra cosa, va donar a Catalunya una enorme credibilitat. És a dir, semblava que era un país confiable. El Made in Catalonia implicava que aquí les coses es feien bé. Clar, això què vol dir? Que si ens preguntem per la marca Catalunya, una part és el màrqueting, sens dubte, que tot país ha de cuidar, però una altra cosa és a quins valors vinculem aquesta marca. I aquí sí que té molt a veure el capital ètic. És a dir, la pregunta, per dir-ho així, és si Catalunya va cap a una certa, fixa't l'expressió, italianització o argentinització de la vida pública, vol dir que ja vinculem a Catalunya amb uns països, Argentina o Itàlia, on sembla que la vida pública s'hagi degradat. Degradat des del punt de vista d'elements de corrupció, d'elements de mordides, falta de transparència, etc. No? Al contrari, quan parlem de països com Dinamarca o Noruega, que tant en l'àmbit del respecte medioambiental, justícia distributiva, transparència o lluita davant la corrupció ocupen els primers llocs, per nosaltres aquests països els vinculem en països confiables. No? I això té a veure amb el capital ètic. Clar, el missatge nostre és, encara que el capital ètic avui per avui sembli un intangible, és a dir, que és difícil fer, igual que fem els informes econòmics finals de l'any,
tenir un compte de resultats econòmic d'una empresa o d'un país, sabem que aquests intangibles pesen molt. I sabem que encara pesaran més en el context de la globalització, perquè la globalització ens fa transparents. És a dir, poso un exemple que ens deia en un congrés internacional un director general danès. Ens deia, nosaltres per què hem de ser avui ètics? I deia, per internet. Clar, si nosaltres fem qualsevol malifeta en qualsevol part del món, l'endemà una persona ho denuncia a la xarxa. Al cap de 15 o 20 dies ho recull un periodista. Al cap de 2 mesos està distribuït per tots els mitjans de comunicació. Al cap de 4 mesos tenim una primera manifestació dels sindicats i al cap de 6 mesos notem en la compta de resultats. És a dir, si internet i la globalització fa a tothom, a països, empreses, organitzacions, governs més transparents, vol dir que el que està passant en aquests moments a Buenos Aires, nosaltres ho sabem. I per tant determina les nostres actuacions pel que fa a inversions, pel que fa a confiança, pel que fa a dir on m'aniré o no aniré de vacances, etc etc. Per tant, el capital ètic juga un paper important, no? Jo penso que això determina com construirem els propers anys les nostres conductes col·lectives. Per què? Perquè d'aquesta manera estarem decidint com ens volem situar en el mapa del món, no? Per tant, el capital ètic, en un context on els mercats són interconnectats i on el valor fonamental del mercat és la confiança, els països, la marca dels països que no vinculin els seus altres capitals al capital ètic de la confiança ho tenen molt pelut. En el camp dels valors hem insistit sovint que els valors no són estàtics, són dinàmics. Per tant, hi ha tendències emergents, hi ha valors que pugen, hi ha conductes o hàbits de la gent que s'accentuaran i d'altres que davallaran. I aquí la pregunta a la teva qüestió és com actuarà en els propers anys la gent? Això és molt important, és a dir, jo m'estic trobant a la universitat alumnes meus que deixen de consumir un producte, per exemple una ampolla d'aigua, aparentment amb una relació qualitat-preu molt bona, perquè m'estan dient, Àngel, no només la deixen de consumir ells, sinó que m'ho recomanen a mi. No consumeixis aquesta aigua d'aquesta casa perquè això va vinculat a una multinacional que està fent això i allò en altres productes seus a l'Àfrica. Per tant, si hi ha una tendència incipient, tens raó, però una tendència d'unes capes de la població especialment sensibles a dir, com a consumidor, amb la meva compra estic votant. La pregunta és, votaràs només per relació de qualitat-preu o la identificació amb una marca confiable, i quan dic marca ara me referiré a la Xina, també la incorporaré. Què li ha fet a l'agost del 2008? Què és el que més li va fer mal a la Xina amb la seva preparació dels Jocs Olímpics? Bàsicament un element de capital ètic, que va ser el discurs del Dalai Lama dient aquesta gent no actua justament en relació amb la situació del Tibet. Molta gent occidental o d'arreu del món no van deixar d'anar a la Xina per raons econòmiques, per raons que les condicions de vol o de viatges no fossin les apropiades, sinó per raons ètiques. És a dir, jo no vaig a un país que està violant els drets humans o que el missatge ètic que en transmet una persona mundialment coneguda i respectada com és el Dalai Lama no la respecta aquest país. No? Per tant, aquí tens tu raó. Si agaféssim quantitativament les majories de gent, és molt català dient, escolta, anem per feina, i pagant Sant Pere canta. Aquest pagant Sant Pere canta és el que hem de qüestionar en els propers anys. Perquè si estem dient que serem molt més sensibles a valors com és els valors medioambientals, el tema dels drets humans, etc., també els països i les empreses poden veure's castigades en les opcions dels seus clients o dels seus consumidors precisament per aquest tipus d'elements que ja no tenen relació amb la qualitat-preu, sinó en les seves maneres d'actuar. Això que dic ara és molt perillós, però una famosa llet Pasqual, va rebre un càstig profundíssim a Catalunya precisament per una mala actuació que no tenia res a veure amb un criteri econòmic, sinó un criteri social. Quan aquesta llet es va donar compte, va intentar fer el contrari i reinvertir i crear una producció de llet també a Catalunya. Però aquests elements cada vegada seran més conscients i més presents, justament perquè les coses no són mai ni blanques ni negres,
sinó que estem en situacions de trànsit, de transició, igual que avui podem dir que hi ha actituds clarament postmodernes en una bona part de la joventut, però també trobem gent amb actituds claríssimament premodernes, segurament d'altres generacions o edats, és a dir, que no tothom comparteix les mateixes escales sociològiques o de valors. En el cas que tu planteges és exactament igual. Però hem de ser molt conscients que sí que hi ha una tendència generacional entre la gent més jove a aquests elements incorporar-los. Per tant, quan incorporem el capital ètic, igual que incorporem ara el capital intel·lectual, no estem dient que el capital intel·lectual sigui avui per avui el factor clau. Quantes indústries i petites i mitjanes empreses a Catalunya prescindeixen del capital intel·lectual i pensen que en capital humà, només en gent ben formada ja hi ha prou? Bé, i se'n surten prou bé. És a dir, que quan estem parlant d'aquest tipus de propostes, no les estem parlant en el curt termini. Però la gràcia de Catalunya és que si alguna cosa ha estat pionera és en ser capaç d'albirar el futur. Per tant, el que em sembla que a nosaltres ens toca fer des d'observatoris, com el nostre Observatori de Valors, i des del Departament de Ciències Socials de SAD, és dir cap a on va el món. I per tant, aquesta és una tendència creixent. La pregunta a formular a Catalunya és on ens volem situar. Si ens volem situar en un país, perdona l'expressió, si volem ser un país low cost, amb un govern low cost i amb unes empreses low cost, o volem ser un país on el capital ètic sigui una marca de referència i on l'obra ben feta formi part de la nostra raó de ser. Fa uns anys el govern de la Generalitat va posar de moda un lema, que era l'obra l'obra ben feta no té fronteres, l'obra mal feta no té futur. Clar, aquí li faltava una frase, i la frase és què li passa a aquella gent que fa malament la feina, perquè això el lema no ho deia. Clar, si nosaltres consentim que com a norma habitual en l'àmbit universitari, en l'àmbit professional, en l'àmbit empresarial, en l'àmbit públic, en l'àmbit polític, la gent s'acostumi a fer malament la feina, la que sigui, no actuï en paràmetres de mèrit, d'excel·lència, de qualitat, llavors això formarà part de la nostra marca, l'identitat, com una mena d'estereotip. És a dir, ens projectarem cap al món a l'imatge d'un país low cost. Ja està passant. Ja està passant. És a dir, fixa't que tots els intents que estem fent en l'àmbit del turisme és substituir aquesta imatge, no? És a dir, la imatge que moltes vegades s'ha anat vinculat amb alguna població de la Costa Brava, no? De vi o alcohol barat, de paella i de sol i platja i poca cosa més, no? Jo crec que els esforços per canviar això no es fa d'un any per un altre. Són esforços molt considerables. Però el que vull dir, i aquí sí que ho parlo en sentiment, és construir una bona fama, una bona reputació d'un país, es fa dia a dia i hora a hora. Perdre-les es perd en 5 minuts. I per tant jo penso que tots els sectors públics, inclosos els empresaris, els directius, els professionals, els polítics, hauríem de ser molt conscients d'això. És a dir, que som corresponsables d'aquesta imatge de país, de la marca i els valors que hi van vinculats, que volem projectar i que volem construir, no? Per tant, si ens situem amb l'ara i aquí, el que tu estàs dient formaria part del dia a dia. És a dir, no estem fent una altra cosa que no estiguin fent altres països com la Xina, etc etc. La pregunta és cap a on ens volem projectar, amb què ens volem identificar. I per tant la pregunta, perdona que sigui tan bèstia, te la retorni a tu, amb quin país t'agradaria que visquessin els teus fills i amb quin país t'agradaria identificar-te, no? A mi em sembla que aquesta és la qüestió, perquè els valors, si alguna cosa tenen, és que precisament ens mobilitzen cap a ideals d'identificació. Clar, si tu et planteges un país només de low cost, estàs fent una declaració d'intencions en quin tipus de femer t'agradaria desenvolupar-te. Jo crec que hi ha col·lectius, especialment alguns col·lectius de l'àmbit privat, del sector privat, curiosament, de l'àmbit empresarial, que perquè han estat els primers en connectar-se en el context global, en el context mundial o transnacional, que s'han adonat d'això. És a dir, les millors empreses d'excel·lència saben que no tenen res a pelar en el món si els seus productes no van vinculats a una marca de qualitat, també de qualitat ètica. L'Antoni Brufau de Repsol em deia, per exemple, jo als meus treballadors els hi puc perdonar un error econòmic. Això forma part del joc, no un error ètic.
perquè un error ètic el paga tota la casa. Això és qualitat. És a dir, podem jugar a futbol com el Barça i un partit el podem perdre, perquè forma part del joc. El que no podem fer és trampa. No? Perquè llavors vincularem tota la història del Barça i la manera de fer a trampes. Aquesta és la diferència, no? És a dir, jo penso que en aquest àmbit s'està fent bé les coses. No ho tinc tan clar que en l'àmbit públic-polític, tant de l'administració pública com de la classe política s'estigui fent. És a dir, si l'administració pública no fa una reforma profunda per vincular l'administració catalana no a una administració mediocre, no a una administració lenta, no a una administració gremialista, corporativista, sinó a una administració àgil, lleugera, eficient. Si no ho fem així, malament. I si no som capaços d'exigir que la classe política que ens governi sigui la millor possible i que, per tant, la gent que arribi a càrrecs de poder estiguin avalats pel mèrit, la qualitat, també la qualitat ètica i l'excel·lència, llavors tenim un país de fireta i també un govern de fireta, no? Jo crec que aquesta és la diferència. I jo crec que en els darrers anys s'ha instal·lat la visió, segurament és injusta, que en una bona part del sector públic i també del sector polític no estan els millors governants. Ho diré d'una manera molt senzilla. Si tu, en les converses domèstiques amb la teva família, arribes un diumenge a la sobretaula i dius si aquesta persona l'han posat de secretari general, de director general o de conseller, jo també ho podria ser, malament anem. Perquè en principi estem dient que la persona que hem triat per representar Catalunya hauria de ser una persona els mèrits de la qual haurien d'estar per damunt de la mitjana, perquè són les persones de referència, les que han d'assumir una responsabilitat pel bé comú de tothom, no? Per tant, si això no passa, i això contesto a la teva pregunta, i al contrari afavorim que els mediocres, els que tenen la pell, per dir-ho així, més dura i són capaços d'aguantar més temps en la cadira fins que arribi la seva oportunitat, els grimpadors, llavors estarem fent un mal favor al país. La bona notícia per mi és que hi ha un cert victimisme, de vegades justificat a Catalunya, de dir, clar, no podem fer més perquè tenim un braç lligat. És a dir, en temes d'infraestructures, en temes de competitivitat, en temes de productivitat, en temes d'internacionalització, com ahir mateix ho deia, ahir mateix l'alcalde Hereu. És a dir, jo vull ser decisiu estratègicament en el futur de l'aeroport de Barcelona. El que no vull és que les decisions que afectin els vols intercontinentals o transcontinentals de Barcelona passi per Madrid. És així, és a dir, a mi em sembla que l'encerta, no? I per tant el que està dient és que una bona part del nostre futur ve condicionat per aquestes cotilles que rebem bàsicament del que anomenem Madrid. Mal parlat perquè estaríem parlant bàsicament del govern espanyol. Clar, la bona notícia en el capital ètic és que és un combustible, primer, inacabable, i segons que no depèn de fora, el podem generar nosaltres. És a dir, a diferència de quan diem hem de carregar piles i sembla que l'energia vingui de fora, en el tema del capital ètic no hem de carregar piles, som una dinamo. És a dir, nosaltres ho podem generar. La importància és què és el que posa en marxa una dinamo. És a dir, per què determinats països de dimensions relativament petites són capaços no de ser el millor país del món, però sí el millor país pel món. És a dir, no seran grans en extensió, però poden ser grans en voluntat i en projecció. I això depèn de la dinamo. I per això dic jo que aquest combustible, que depèn dels valors, és clau. Perquè és com vols estructurar una bona societat o una mala societat. I aquí sí que els factors interns determinen, no? Com volem fer nosaltres les coses. Aquí la diferència és que no depèn tant ni de les institucions europees ni del govern de Madrid. Depèn de la voluntat dels catalans i dels seus responsables. I quan dic els seus responsables, dic els seus responsables socials, de la societat civil, els seus responsables empresarials i econòmics, els seus responsables de l'administració pública, els seus responsables polítics. Per tant, aquí sí que el resultat final serà fruit exclusivament de la nostra decisió, no?